El Nou Espai Sanitari Hospital General Universitari de Castelló és el projecte sanitari de major envergadura i pressupost de la Comunitat Valenciana. Una inversió sense precedents a Castelló, amb 241 milions d'euros per a la construcció d'un nou complex sanitari d'avantguarda. Es reforma també l'hospital actual per a consultes externes i tractaments ambulatoris, entre altres funcionalitats. El nou espai sanitari tindrà una superfície de 145.000 metres quadrats, dues vegades i mitja més que l'actual. I 700 llits en habitacions individuals enfront dels 540 actuals en habitacions dobles. Augmenten a 26 els quiròfans i creix el nombre de llits de crítics i de places d'hospital de dia. I tot amb les tecnologies més avançades. Un projecte d'avantguarda per a la millor atenció sanitària.